Bueno, Ivet Rovira ha acabat quart en el Campionat d'Espanya de combinades amb pentatló, a 13 punts de la tercera, anava sisena, l'última prova era justa per aconseguir-ho, no costava o què? Sí, o sigui, hem començat molt bé, la combi amb molt bones sensacions, he fet marca per quasi 2 dècimes a les tanques, a l'alçada he igualat la millor marca de la temporada, que això ja és molt perquè l'alçada no som molt amigues, el pes quasi marca personal, llavors a la longi he deixat perdre l'oportunitat una mica perquè m'estava notant molt bé per escalfar i tot això. Després ha arribat el moment de competir i tal, i sempre amb els desajustaments de cursa i tot això hem deixat escapar uns centímetres que ens haguessin anat perfecte per l'última prova, perquè al final m'he quedat només a 13 punts. Sí que és veritat que ha sigut una carrera molt accidentada, molt lenta, on hi ha hagut molts problemes de qui passava abans tal, ha sigut molt accidentada, i després a l'última volta he intentat aprofitar i apretar tot el que puc, però no ha sigut suficient. Però bueno, estic contenta i ja està. Sí que és veritat que en jugàvem un internacional, m'he quedat a una plaça, però bueno, no passa res. Estic contenta. Doncs ho has explicat tot. Moltes gràcies Gràcies a vosaltres. i sort en endavant. Merci.